Pues efectivamente, Finestrat va a entrar en la primera jornada de les ajudes de Next Generation per mèrits propis, això és concurrència competitiva, això no ho regala ningú, són 3 milions. I jo crec que ho heu vist, que toca peatonalitzar, toca pensar en les persones, toca la sostenibilitat, toca la intel·ligència turística, toca la innovació. Pues hem fundamentat molt és posar en valor els atractius del municipi i al mateix temps millorar la seva accessibilitat. Tenim una idea de peatonalitzar moltes zones que no estan peatonalitzades, com és l'anell de la Penya, com és millorar la pujada de la Penya a Retor, com és millorar l'accessibilitat al castell, millorar totes les sendes que hi ha que connecten l'Horta de Finestrat i la Font del Molí. Hem decidit fer una turistinfo a peu de playa, que hem començat ja les obres i que no va ser una turistinfo, no sé si em permetiu l'expressió, però l'expressió normal, va ser una turistinfo molt, molt vanguardista en tecnologia. Qualsevol persona que visita la turistinfo de la Cala podrà viure en realitat virtual un descenso del Puig Campana, podrà viure en realitat virtual com està la mar, com està la Cala de Finestrat per bussejant. Estem parlant de present, estem parlant d'immediatès, perquè el que tenim, l'objectiu és que per a finals del 2024, que és a finals de l'any que ve, tots aquests projectes estiguin en marxa i estiguin ja per a l'ús i pel disfrute de totes les persones de Finestrat i també de totes les persones que es visiten.